Es permite estar aquí de l'Assemblea, bueno, de l'Assemblea de la Independència, de la Territorial de la Sèrbia, i per commemorar el que seria la marxa per la llibertat, que avui mateix s'ha complit 40 anys passat. Presentar que som aquí a la taula, jo soc Víctor Herbeck, soc el secretari de l'Assemblea Local de la Llibertat del Poble, a la meva esquerra, Montse Ballester, mestra, regidora, exalcaldessa i una persona que va formar part en el seu moment de la marxa de la llibertat. Al seu costat, Joan Moisès, alcalde de la Sèrbia. Al costat del Joan tenim l'Arcadi Oliveres, activista social i professor d'economia aplicada durant 36 anys de la Universitat Autònoma de Barcelona. Va formar part també de l'Assemblea Catalana i des de 1981 de Justícia i Pau, organització en defensa dels drets humans que va presidir entre 2001 i 2014. L'any 2013 va presentar la plataforma política dels constituents amb la Montse Teresa Forcades. Moltes gràcies per avui venir a la Sèrbia, ja que fa 40 anys possiblement ho va ser possible, i avui ho tenim en altres per a parlar de la marxa de la llibertat i de totes les altres coses. N'hi ha que dir una cosa, és que he dit escrit que vos he llegit sobre l'Arcadi. Si algú teniu afició a escoltar la ràdio, el dissabte de matí a Catalunya Ràdio, li vam fer una entrevista, no recordo ara el programa del programa que fan el dissabte de matí, però és un suplement de Catalunya Ràdio que realment molt molt ben escoltada. Ara que podem escoltar-ho mai per recuperar els programes antics, els programes de fa uns dies, no? És una entrevista que realment és molt bona. I al seu costat, per últim, Josep Rassa, que també és originari d'aquí de la Sèrbia, va estar aquí la Sèrbia de fa uns 40 anys de la marxa de la llibertat, que és segurament moltes històries per explicar. Actualment és regidor de Santa Margarida dels Monjos. També l'acte, ara us donaré la paraula a Marucci, que és per Joan, és per l'Arcadi, i després faré una mica de col·loqui en gent que va participar i va ser molt activa en totes les marxes de la llibertat.